Jordi Lleras falla el tir lliure que hagués posat el Blanes a 3 punts. El Sant Josep inicia el contraatac. Garriga fa una falta a mig camp. Blesa en fa una altra que també s'empassen els àrbitres i la pilota acaba finalment a mans d'Eric Jiménez, que anota de 3 sobre la botzina i dona la victòria als visitants. Amb aquesta polèmica jugada es va decidir dissabte el derbi gironí de Copa entre el Blanes i el líder de la categoria, que havia anat a remolc en el marcador durant tot el maig. Tot i això, al tram final del partit, el Blanes no va estar encertat en els tirs lliures i el Sant Josep va anotar de 3 en els seus últims 3 atacs. Esperàvem un partit difícil, molt difícil, perquè ja sabem doncs, que el Blanes ha competit tots els partits i realment ho està passant malament, però és un equip que treballa molt bé. Que passa, clar, jo el partit quasi bé el donava per perdut, hem tingut la sort doncs, que jugadors que no n'han ficat cap durant tot el partit, doncs al final han estat encertats i bueno, han decidit el partit així a l'últim segon. No sé què més ens pot passar, no ho entenc, perquè l'equip avui amb 9 jugadors ha fet un esforç terrible per neutralitzar el líder. Jo crec que hem estat millors que ells, que els hem superat amb quasi bé tot. Està clar que sort no en tenim ni una mica, no és pas la primera vegada. Jo vull felicitar els jugadors, és el primer que vull fer, perquè crec que ho han donat tot, que s'han buidat, que amb els errors i tot que hi han hagut durant el partit, ho han donat tot, han fet un treball encomiable. Vull destacar el partit d'en Sergi Palomino, que ha estat extraordinari, crec que ha estat el millor partit de la seva vida per mi, com a jugador madur. Però bé, ens quedem amb la derrota. Si aquests resultats no ens fan més forts, jo no sé què més ens farà més forts. Jo m'ho miro tot sempre el més positiu que puc. Però avui és una derrota injusta, clarament injusta i dolorosa. I és que perquè es facin una idea, tot i el 70-71 final, el Blanes va superar en gairebé tots els aspectes al rival. La prova més evident, la valoració global d'equip, que va ser de 59 pel Sant Josep i de 72 per un Blanes on va brillar Sergi Palomino, amb 25 punts, 16 rebots i 44 de valoració. Pel que fa a l'última jugada del partit, tot i que els dos tècnics no compartien opinió sobre l'augment de 2 segons al marcador, tant Francesc Sampau com Toni Espinosa consideraven que els àrbitres podien haver pitat falta a un Blanes que no tenia bonus. L'última jugada, en lloc de 5 segons, pugen a 7 perquè diu que se'ls ha escapat el crono. No ho sé. Després crec que fem almenys 3 faltes durant el recorregut de la pilota. Cap la piten, la bola acaba arribant a un jugador a 7 metres de cistella i fa bàsquet. I aquesta és la realitat, i la cistella la fa a l'última dècima, no té temps ni de demanar, temps mort, perquè cau com una llosa, no? Jo crec que els 2 o 3 segons hi eren perquè evidentment ha corregut el temps. Bueno, sí que es podia pillar una falta aquí que ha sigut banda i que és afavorit al Blanes, aquesta falta no s'ha pitat. Bueno, no sé, jo són circumstàncies, jo estic content perquè l'equip ha guanyat, em dol perquè jo crec que el Blanes està fent molt bona feina i crec que, bueno, que se'n sortirà i que es mereixia aquesta victòria, però bueno, al fi i al cap el que busquem és la victòria a tots. Amb aquesta derrota a l'últim segon i les 3 que han caigut en les 3 pròrrogues que han disputat, el Blanes en suma ja 7 per només 4 victòries i segueix 12è de Copa Catalunya. Després del descans aquest proper cap de setmana, el dissabte 12 viatjaran al camp de l'Argentona, ara per ara, un rival directe.